Jorge Trías bona tarda, benvingut a Terriculàs. Bona tarda i moltes gràcies per l'invitació. Advocat, eh, expolític, escriptor, poeta. Bueno, a la intimitat. Sí. Eh, no fa gaire ha escrit aquest llibre El baile de la corrupció, que és una crònica en primera persona de les eh, seves relacions amb persones clau del sí. PP. Eh, entre l'any 2009 i el 2016, Exacte. i on explica com es van arribar a fer públics els papers, els famosos papers de Bárcenas, el paper que vostè hi va tenir, i les conseqüències personals, professionals, sí, sí. que això va tenir per vostè. Vostè és un valent o un fort assenyat a qui li agrada el perill? Eh, no, jo no soc un valent, <laughs> m'hauria agradat ser un valent, però em vaig trobar en aquesta situació i, bueno, parlaré una mica en català i una mica en castellà, eh? perquè després de 40 anys a Madrid no és fàcil eh, parlar en, ca en català. No? Eh, bueno, en realitat, m'encontré me en una situació molt compleja i la intenté gestionar lo mejor que pude. I ese és es el resultat de lo que explico en, en este libro, lo que me ocurrió a mí entre 2009 y 2016. Es una crónica, mm -hmm. es, eh, aunque es no ficción, es como una novela, y las personas que lo han leído, y quizá no está bien que yo lo diga, les ha gustado, porque és un, un llibre ben escrit, es un relat, amb to periodístic. Eh? Es nota que sí. vostè ha estat molts anys articulista sí, sí, jo he en escrit... els mitjans de comunicació. jo bueno, tinc escrits eh, quasi gairebé eh, 2.000 artículos entre MPC en el diario de Barcelona, després estuve en la Vanguardia, el Notici Universal, ja <coughs> en el ABC des del any 74 i ja últimament en el diari El País. En tot cas, vostè al gener de l'any eh 2013, sí que pren una decisió valenta sí. i és al llibre comença així, vostè Exacte. està a la i decideix enviar un article, un article. en el en el país. Exacte. Eh, per què ho va fer? Eh, un advocat, que normalment els advocats prenen decisions allò molt meditades, molt raonades, quin, quin és l'impuls que el va portar a enviar aquell article que potser vostè no va arribar a imaginar les conseqüències que tindria? No, jo, a mi me, me pidieron un article, el subdirector del país, i jo eh, en principi le dije que no iba a escribir nada estaba viniendo a Barcelona para ir a ver a mi hermano Eugenio, que estaba en fase terminal. Eugenio i... Trias, Eugenio el, el filósofo. filósofo, sí, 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 conegut sí, sí, sí. Y entonces eh, pensé, hombre, leía lo que decían los periódicos, toda la fortuna que había, se había amasado en Suiza. Y dije, hombre, no, yo tengo que decir algo, no puedo. O sea, porque yo sabía lo que ocurría allí dentro, porque mm. en dentro del Partido Popular, porque además Sara y ni era, mara y yo yo había estado, eh, había sido el portavoz de la Comisión Constitucional y habíamos intentado la reforma de la Ley de los Partidos Políticos en los aspectos que tocan a la financiación. Entonces, era imposible eso, imposible. Bueno, se hizo en el 2007, pero sí, el zapatero, se va a cambiar el tema de las donaciones a otros imposible. Y mm -hmm. I... Entonces me puse a escribir y vi que en media hora había escrito un artículo y dije, hombre, pues me ha salido bien, o sea, y se lo envié. Pues claro, lo que no me podía imaginar es que el artículo, al día siguiente, no, al día siguiente fue domingo, al, el lunes iba a ser el gran titular, de se, se convirtió en una gran noticia. El exdiputado Jorge Trias denuncia... sobre sueldos, pagos de sobresueldos en el PP. Claro, yo había escrito un artículo. Eso se convirtió en una gran noticia. Al día siguiente ya pues me hicieron una entrevista más larga porque me vi abrumado por todas las consecuencias de lo que allí decía, porque yo sí que decía, que sí que había sobresueldos. Usted había visto <coughs> els documents que ho demostraven i que la sentència de la Gürtel del passat maig lo, lo deja meridiana. En tot cas, vostè esperat aquesta sentència per publicar el llibre? No. El llibre tenia que haver salido ahora, en octubre. Entonces, yo lo tuve, lo entregué mmm, aproximadamente a finales de mayo, el 28, el 29 de mayo. Sale la sentencia de la Gürtel, que fue... Bueno, yo lo entregué cuatro días después de la sentència de la Gürtel. I l'editorial va dir, això ho hem de publicar. Exacto. entonces ya quedamos en sacarla, el libro, eh, lo antes posible. Claro, quedó un poco sepultado por la noticia de la sentencia. Por un lado, a mí, personalmente, me vino mejor porque me había arropado. Es decir, lo que dice la sentencia... Confirma... Moltes... La, de la A a la Z, que jo digo. De fet, llegir el seu llibre és entendre <coughs> algunes de les coses de la sentència. Exacte, eh, que té una mica. El... Sí, en sí. tot cas, en aquest període entre el 2009 i el 2016, vostè, ho com com mm. com es el llibre, no ho ha passat bé. No, no no ho no, no. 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 Que, que, Com no. ha canviat, Jorge bueno, Trías jo Sañer? No, no en ho he passat anys. bé del 2013 al 2016. No. Sí. Per el, el... mi ha canviat la vida completament. O sea, eh, jo era tenia un despatx d'advocat, un despatx mm, que funcionava molt bé, i ara ja no ho tinc. Eh... Va començar a perdre clients? Completament, sí, sí. Deixaven de trucar... Exacte. O sea, per mi la vida eh, o sea, ha canviat completament. No digo que sea peor, és distinta. Tengo molt més temps, eso és es una... No sé si és una ventaja o una desventaja. Puedo leer molt més, puedo escriure ¿Y com ha canviat vostè? Hombre, jo eh, m'he dado cuenta de muchas cosas que no me... a lo largo de estos años que no me gustaban. Yo empecé de una manera eh, porque me lo pidió un juez, porque estaba, sí, ara ja estaba una mica mm. abrumat. El jutge Pedreira. Sí, y ahora mm, mi posición es muy distinta. De hecho, en el 2013 yo ya me había dado, me, di de baja del, del Partido Popular, sigo teniendo las mismas ideas, o sea, yo soy un conservador. ¿Es por... un liberal conservador? Un liberal conservador, sí. Y si el PP tuviese una deriva no sé, más razonable de lo que ha tenido hasta ahora, pues probablemente le seguiría eh, votando, porque o, o votaría, no sé, un partido liberal conservador. Eh, però no és CPP. No és CPP del que fui diputado. del que fui diputat. Pero usted va ser diputat en, del 96 al 2000, que és la primera legislatura d'Esnar. Exacto. o sigui, que és sea... quan hi havia, diguem, quan quan Aznar parlava català en la intimitat, sí, eh? Sí, a entendre. Ns. Bueno, i i quan Arnar eh prometió eh que iba a regenerar este país. Recordemos que en el 2000 en, en 1995 cae el, sí. eh, el eh, cae el Partido Socialista, en el 96 nos presentamos a las elecciones y en marzo. Nosotros tenemos <coughs> esa victoria amarga o derrota dulce de los de los socialistas porque porque el Partido Socialista salía de un tema de corrupción y se metía en otro, era el tema de cuando no era el tema de la Cruz Roja, era eh cualquier cosa que se tocara, era Roldán y si no era Roldán era eh, salía no la pesca del fletán, o sea, cada cada día era una noticia peor que la siguiente. Y Aznar promete la regeneración del partido y eso no és veritat, no s'ha fet nada. No, no sé si No perquè comparem nada. si comparem aquests casos que diu que són eren així comparat amb la Gürtel, era ah, bueno, era un joc de nens, no? Sí, sí, absolutament. Entrem, sí. entrem en la història que vostè explica, perquè de fet, com vostè anticipava, la història comença una mica per per atzar, perquè vostè el truca al jutge Pedreira, algú havien tingut relació i sí. li demana veure'l. Però vostè era una persona amb un bon amb un despatx que funcionava bé. Sí, jo havia eh... escrit un article un article a l'ABC defensant el juez Pedreira. Perquè quan... I per això el va trucar ell. Sí, per donar-me les gràcies. I aleshores vaig quedar amb ell. I va ser quan... bueno, perquè... Però per, què vaig escriure l'article? Per una raó molt mm, senzilla. En el moment en què el passa de l'Audiència la Nacional al Tribunal mm -hmm. Superior de Justícia, o sigui, sea, de, de Garzón a Pedreira, el Partido Popular se tira en tromba, entre otros Esperanza Aguirre, contra el juez Pedreira diciendo que es un juez socialista. Como yo lo había conocido eh, estando en el ayuntamiento y como sabía que tenía dos sentencias, una en que condenaba a unas personas del Partido Socialista y otra en que absolvía a unas personas del Partido Popular, y dije, hombre, pues malamente es un juez socialista cuando hace justo. <coughs> tot el contrari. Vostè veia que era més aviat un jutge independent. Exacte, exacte. y jo vaig demanar... De... Cuidado con los jueces, dejémosles trabajar, eh, nos guste o no nos guste, porque claro, eh, el Partido Popular siempre decía... Nosotros no comentamos las decisiones de los jueces, excepto cuando les tocan cuando a ellos. Tocan. O sea, va, el, el jutge Pedreira li demana Exacte. que li faci arribar un missatge al senyor Rajoy. Exacte. Que el senyor Rajoy encara no era president del no, govern. Era, no, era, era eh, president del Partit Popular. Estava, diguem, allò... vislumbrant-lo, sí, Vislumbrando, sí. no? Vislumbrando-lo, sí, <laughs> sí, sí, sí. I li diu que li comuniquen al senyor Rajoy que eh, el deixessin treballar tranquil, que ell Exacte. intentaria ser aquí y pero que no exacta y y explica la boca sí. de y allí es cuando <laughs> me explica su teoría del junco que la política es como un junco porque en aquel... el, el Rajoy, Rajoy porque que... en, aquel momen... en aquel momento eh, hombre mo... era un momento muy delicado para Rajoy porque estaba en no sé, de 2009 de, de, del año 2009 mm -hmm. y entonces él dice bueno aquí en política si yo hiciese caso me dice mirando a la izquierda, si sí, hicies caso a todos estos, <coughs> todos estos eran un montón de periódicos así, entre los cuales yo escribía, me dice, si dices, yo no estaría aquí sentado, dice, la política es como un, es un como un junco, cuando un junco. viene el vendaval, el tifón, tú te inclinas y después vuelves otra bueno, vez. Eso es ah. el que ha hecho amb, amb el conflicto de Cataluña-España, sí. ha hecho, es una mica la sí. seva la seva manera de funcionar, sí. no? Sí, però es va oblidar d'una cosa, que coneixem, els que visquem al Maresme, que és les riades. Quan ve la riada... No hi ha jo on que aguante. No, se l'ho porta tot. Els cotxes, les cases, tot, tot, absolutament tot. Vostè fa, accepta fer <coughs> aquest paper de mitjancer, perquè una mica per la seva trajectòria sempre li ha interessat el poder, d'alguna manera. Sí, no? Sí, sí. Estar a prop una mica i veure una mica com, com funcionava. I llavors, a partir d'aquí, entra en contacte i coneix en, en, en Luis Bárcenas. A Luis Bárcenas, A través sí. de Luis Fraga, un nebot de Manuel Fraga. Sí, no? sí. En el llibre eh, dona la sensació que vostè té molta estimació pel sí, senyor Bárcenas. Sí, no, no, i la, la tinc. Eh? Eh, incluso ahora me cabe alguna duda de que todo ese dinero fuese suyo. Ho veurem, no no, el... sí, no? no lo sé. Bueno, está condenado. La sentencia sí. es una buena sentencia. Eh, únicamente creo que la sentència és excessivament dura con su mujer, però claro, és muy blanda con altres persones, con Ana Mato, entonces per què és tan dura con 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 usted ella? Nos no no? ha sentit eh enganyat, traït pel Govern de Barcelona. Sí, una mica sí. Sí, perquè jo eh jo jo te... va a defensar, sí, sí. va escriure un lo, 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 articles... lo defendí a capa y espada, incluso el artículo que publiqué en El País en el 2013, que además decía que cada palo aguante su vela, era una defensa de él frente a los despiadados ataques de que era objeto por parte de María Dolores de Cospedal, que se, lo, se odiaban eh, mutuamente. ¿Usted no, no té relació ara amb Luis Bárcenas? No, ninguna. Yo no le he vuelto a ver desde el año 2012. Mm. Aquí també defensava, era una persona que la dreta espanyola ha considerat la seva bèstia negra, que és el senyor Garzón. Vostè ah, sí, feia sí. unes defenses <coughs> en els mitjans del, del jutge sí. Garzón que, eh, Yo... ni... que el Yo... seu, suposo que el seu entorn no en tenia. No, jo havia sido crítico con muchas decisiones del juez Garzón, pero cuando empezaron los ataques contra él eh, porque llevaba este caso y porque estaba intentando desentrañar las finanzas del PP, que eran unas finanzas, eh, bueno, no diré si sucias o no sucias, pero oscuras, eh, <laughs> se lanzaron contra él desaforadamente. Como yo había vivido lo que había pasado con el juez eh, Gómez de Liaño, que yo había llevado ha usted a sí, su defensa, entonces pensé, este es el momento <coughs> de salir en defensa de, de Baltasar Garzón. Y claro, lo, lo que me parece increíble es que de todo este tema el único condenado en firme es el juez. Fins a la sentència de la burta. Bueno, pero no es firme. Yeah. Todavía no es firme. O yeah. sea, en el Tribunal Supremo puede tener modificaciones importantes, la sentencia. ¿eh? Seguim amb la història. Eh, vostè entra en relació amb el senyor <coughs> Bárcenas, fins i tot fa alguna excursió al sí. amb ell... Sí, sí, a Siberia. Eh, I ell, en un moment donat, li ensenya i li confia, més que ensenyar-li fins i tot, sí. li confia els papers d'aquesta sí. famosa comptabilitat B, sí. Sí. eh, del del PP. Vostè el la les guarda una nit a la sí. seva una hora. Unes, unes hores a la seva hores, caixa sí. fort eh, del seu despatx a Madrid, sí. fa fotocòpies i els hi torna. Sí. Per què va fer fotocòpies? Home, perquè Potser no s'hagués complicat una la... vegada, eh, has conocido estos papeles, no són innocents, o sea, a mí no me enseña. Porque aquellas fotocopias eran poder. Sí, sí. Per a mí a mí estos estos papeles no me los enseña de una forma inocente. ¿Ho fa perquè el PP conegui lo el que él té? No, yo no. Yo ah, con el PP no tuve ni un solo contacto referente a estos papeles. O sea, yo lo único que hice con estos papeles es eh a partir del 2013 es dárselos. al abogado, que lo explico en el libro, del diario El País, a Gerardo Viada, que lo conocía, porque además habíamos estado en el Colegio de Abogados de Madrid juntos, y fue él quien los entregó a, a, al diario El País. ¿Que yo sabía que estos papeles podían acabar en el diario El País? Por supuesto, si no hubiesen acabado en el diario El Mundo, como acabaron en realidad los originales, y toda la contabilidad, quien la publica completa, es el diario El Mundo, en el mes de junio de ese mismo año, que es lo que provoca que Rajoy tenga que comparecer el 1 de agosto en el Congreso de los Diputados, justo antes de irse de, de vacaciones. usted no? cree que toda esta contabilidad que aportaba el señor Bárcenas, al señor Rajoy la había de conèixer? Hombre, Yo creo que sí. A mí nunca he hablado de esta contabilidad con el señor Rajoy, pero me parece absurdo que no lo conociese. O sea, el presidente de un partido, ¿cómo no puede conocer lo que se está haciendo desde tiempo inmemorial en su partido cuando Rajoy había sido el vicesecretario general del partido y el encargado... de las campañas electorales. A la campaña electoral del año 2000, en la cual el Partido Popular consigue la mayoría absoluta, quien la dirige es el señor Rajoy. O sea, ¿Cómo no va a conocer...? Per tant, el, el, la font de finançament de les campanyes Todo, todo, todo lo, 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 tenía que conocer. I que... Y, si no lo conocía, mucho peor. I usted creu que, que la, la, diguem, la desaparició, la dimissió de Rajoy de la vida política... Eh, la decisió que ha pres sí. no? arran de la moció de censura del senyor Sánchez en part s'explica també per aquests papers de Bárcenas? En part, en part, en part. Eh? Yo creo que eh, Rajoy comienza su caída el 1 de octubre del año pasado, cuando la, eh, la desgraciada intervención de las fuerzas del orden público eh, eh, para impedir el referéndum. O sea, cuando un señor, que es el presidente del gobierno, anuncia que no va a haber referéndum y hay referéndum y encima hay una represión absolutamente absurda. Y para el misdía día para una trucada de la señora Merkel. Exactamente. Entonces, ese día empieza la caída de Rajoy. Cuando anuncia el 155 y lo compensa con la convocatoria de elecciones y en las elecciones ganan los grupos independentistas aunque no consiguen la mayoría de votos la complicación todavía es mayor. Y ya con la, la sentencia es el golpe de, de gracia del gobierno de Rajoy. Entonces, hombre, ahí hay que reconocerle a Pedro Sánchez que tiene un golpe de audacia. que es decirme ustedes? De intuición política también. Esto es lo que hay. Ahora, cada grupo que se retrate frente a la corrupción. Es que la sentencia es durísima. Es durísima. Yo creo que la sentencia mm, eh, no puede quedar así. Y yo creo que el siguiente tema, que es el, el tema de los papeles, que todavía no ha sido juzgado, <coughs> allí es muy probable que se cite también al señor Rajoy para que eh, testifique. Y ya no va a ser una testifical como la ridícula testifical sí, bueno. que hubo en la en Audiencia Nacional. Eh, eh que fou una cosa mm, mm, bochornosa. Dirà que comentava aquesta aquesta, diguem, eh no actuació de Rajoy en el tema de Catalunya i quan ha actuat sí. ho ha fet d'una manera, diguem, poc comprensible. Vostè sí. veu quin veu sortida aquest conflicte entre entre Cataluña y España. Es no per... creo que haya un conflicto entre Cataluña y España. Eso yo no lo creo. Creo que es un conflicto entre catalanes y catalanes. Es decir, aquí somos dos mitades. Unos que no queremos la independencia y otros que sí quieren la independencia. Quizá somos más los que no queremos la independencia o Ya no s'està bien un govern un com el. I serviria que comptar-nos comptar i fer un referèndum pactat amb l'Estat per veure quants som? Jo lo veig molt difícil. Jo si fos president del govern no convocaria un referèndum. Plantearia Però... una reforma de la constitució Y haría el voto en, vamos, en en toda España, incluido Cataluña. También la Constitución del 78, en el País Vasco, el PNV no apoyó la reforma. Vamos, la reforma, la Constitución de 1978. En fin, yo es que creo que es imposible deshacer eh, el país. Creo que es imposible vamos, no es si sí es posible con una guerra. O sea, como en los países balcánicos, o sea, Europa. pacíficamente. No es posible, es que solo hay que ver cómo, cómo lo vamos a hacer, cómo nos repartimos las autopistas, los edificios... Es, es que no es posible. En tot cas, per obrir una via de diàleg, que és el que està intentant diguem, el govern Sánchez i el govern Torra, sí. eh, això és factible amb uns eh, exconsellers i dos dirigents de dues entitats civils difícil. tancats a la presó, no, és... quan molt, molta gent del seu sector... Eh, diguem, ha dit que la rebel·lió i la sedició no la veuen anant per allà, per enlloc? Sí, sí, no, yo tampoco la veo. O sea, eh, yo lo veo difícil. Lo veo difícil, lo único que estamos metidos en una dinámica en que tampoco podemos interferir en, en los temas judiciales. Ah, quan això entra a la justícia... Lo cual, lo que de que fet, creo... fet, al govern de Rajoy se li va escapar de les mans. Completamente. Además, el gobierno de Rajoy hizo una cosa, a mi juicio, muy equivocada, que es judicializar todo el problema catalán. O sea, todo el tema de Cataluña, eh, todo iba a los tribunales. Y al final, claro, si vas todo a los tribunales, acaba como acaba. De fet, vostè en el llibre parla, potser la persona que, que queda més mal parada, tot i que sé que vostè sí. considera que és molt intel·ligent, és sí. el senyor Trillo. Trillo, Trillo que el sí. senyor Trillo, vostè explica que d'alguna manera va ser també una persona clau amb tota la... Amb tota la el que és la recusació de l'Estatut. Sí, sí, no? sí ser. Que allà on comencen una migueta tots Exacte. aquests moviments, sí, sí. ell va ser una persona clau, Home, no? Sí, perquè a l'Estatut de Catalunya ja havia estat eh, cepillat, com dijo Alfonso Guerra. No havia congr... ninguna necessitat de presentar un recurs eh, d'inconstitucionalitat. Entonces, cuando se presenta un recurso de constitucionalidad, cuando se mandan los asuntos para que los resuelvan los tribunales o el Tribunal Constitucional, el resultado puede ser el que ha ocurrido. Allí hubo una cantidad de errores tremendo, porque también el Tripartito cuando lanzó la idea de el cordón sanitario con el PP en el momento en el que el PP tenía eh como líder en Cataluña Piqué. Josep Piqué, que era lo mejorcito que hemos polítics? tenido. ¿Por qué? tenim els polítics que ens mereixem? Eh, pues yo creo que sí, sí, pues és probable. Sí. Eh, eh, sí, yo creo que sí. O sea, sí... a mí me parece triste, pero és así, hay menos categoría política, ahora que la que hubo durant els anys de la transició. I el que ha passat perquè des de la publicació del seu llibre han passat coses, no? Tenim un nou president en el PP, eh, la, la Soraya, sí. Seguido, de Santa Maria, sí. no sé si esparan a veure si torna o no, però en tot sí. cas ha marchat. Eh, Pablo Casado representa aquesta voluntat de regenerar. Ell és una persona, és un anarista, no? Eh, aquella idea que vostè dels anys 90 Yo, creo que Pablo Casado, eh, con todo mi cariño y respeto, es muy poca cosa. Creo casi imposible que pueda eh, representar... ¿El tema del máster pot acabar amb la <coughs> seva carrera política? Hombre, yo creo que sí. O sea, quan... no, no tiene ni... Sí, Soraya, es, eh, vostè considera que és una persona molt més preparada. Molt més preparada, però no tenia la, el apoyo del partido. Aquí la única persona que podría salvar los trastos al PP es el presidente de Galicia que tiene esas fotos eh con un narcotraficante bueno eso no implica que él sea un un narcotraficante hombre no son unas fotos bonitas ¿no? pero no va a aceptar ¿no? Eh algo ya Bueno, de momento sí. hay un parat. almuerzo este verano eh, que me parece que se celebra en una marisquería de... no, no sé si es de Sanxenxo o en un... que están Florentino Pérez, eh, Núñez Feijóo y Mariano Rajoy. Pues no hi era. No, yo no estava. <laughs> estava el director de la BC. Ell sabrà què és lo que... Allí se... Que se... Es, va, es va coure. Què se dijo, entonces. Per acabar, senyor Triassenyer, vostè què fa, ara? Vostè va a tornar a Barcelona el 2016... Sí. I està treballant en mm. un despatx... Sí eh, el, el, despatx del senyor Jordi Pina i Pau Molins. I Pau Molins, sí. Eh, per, que són els bueno, que... que... portem molts... Eh, cas de Sant de Rossell, Jordi Sánchez, eh, els consellers <coughs> Santi Rull i el Turull, Santi Vila... Sí, sí. eh, Déu-n'hi-do, no? Sí, sí, no, és un despatx molt independent <laughs> i molt interessant. I estic molt a gust. Estic molt, molt a gust. O sigui, sea, em trobo amb tota una gent molt professional,

era una ciudad ordenada, limpia... Vostè va marxar als anys 70. Me fui... Me fui a... Just abans de la mort de Franco. El 78. Ah, just després. Sí. Perquè més vostè va estar en el i tot Vostè sempre tàfito, va estar intentant reflotar la Lliga, sí, també, sí. de Can Boch. Eh? Sí, sí, con Figueras. El... Sí, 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 sí. O sigui que sempre ha estat amb un peu a la política. Sempre. Sempre he tingut un peu a la política, ara ja no, ja estic una mica... No el, no el tornarà a tenir bueno, no, mai se sap. No? <laughs> molt bé, Jorge molt bé. Moltes gràcies. Igualment. Realment és un llibre que ajuda a entendre molt la, la situació d'aquest de, de país, d'Espanya, la corrupció sistèmica que tenim. Sí, sí, que és sistèmica. I a veure com això es pot canviar. <laughs> molt bé. Sort. Moltes gràcies. <laughs>